Benvinguts i benvingudes al programa especial de Pinyana TV, Concert de Nadal 2021. Avui gaudirem de les actuacions i els videoclips dels nens i nenes de la nostra escola. Som-hi! Ei, benvinguts i benvingudes al programa especial de Nadal de Pinyana TV. Veurem les actuacions dels nens i nenes de l'escola i que s'ho han currat un munt. Ara veurem les actuacions dels nens més petits, P3, que cantaran la cançó de Ara ve Nadal. Buah, has vist com canten els de P3? Sí, és flipant, però ara venen els de P4 i P5, que canten els Tres Reis i el Dimoni Pelut, i el que m'agrada el Nadal. Flipareu!
Uau! He vist els videoclips dels nens infantil? He flipat! Ara anem amb els de primària. M'acompanyeu? Ei, Pinyana, ara a continuació veurem el videoclip dels nens de primer i segon que han fet la cançó de l'Antoni Tolmos. Camina per ciutat
i segon s'ho han currat un munt i ho han fet superbé. Ah, sí, però ara anem a veure el videoclip de tercer, que han fet de la Cyndi Lauper i s'ha maquillat i totes les ocasions. La Cyndi Lauper, m'encanta, l'anem a veure? Sí! Adeu! El videoclip que va a continuació de tercer es titula Ja arriba el Nadal, de versió de Cyndi Lauper. Espero que gaudiu, pinyanets! Has vist el videoclip que han fet des de tercer de la Cyndi Lauper? Pues la veritat és que no. I tu has vist des de quart que han fet un temazo amb les cançons de la Rosalía, Malamente i Millonaria? Me sona molt, però no ho he vist. Anem? Anem! Anem! Pinyana, el següent videoclip l'han fet els nens i nenes de quart, juntament amb la famosa Rosalía. Estigueu atents! Coses, l'hauràs de portar bé. I si no te les porten, vol dir que
compartint coses, t'hauràs de portar bé. I si no te les porten, vol dir que ha anat malament. Malamente. Sí, sí. Malamente. Malamente. Toma que toma. Malamente. Y yo. Malamente. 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 Jo no he nascut per ser milionària, perquè per mi la mort és molt més grandària. Els diners no fan la felicitat, és molt més important viure l'amistat. Només voldria tenir un Nadal feliç, amb la família i amb els amics. Un Nadal feliç, menjant torrons, sopa i pastís. Un Nadal feliç, cantant tots junts milers de cançons. Un Nadal feliç, us desitgem bon Nadal a tots. Hi ha gent en el món que només té diners bons i que tenen més de milions i diuen frases com Sempre que miro les estrelles penso en Nadal i en totes les festes. Tinc ganes de celebrar-ho junts. només voldria tenir un Nadal feliç, amb la família i amb els amics. Un Nadal feliç, menjant torrons, sopa i pastís. Un Nadal feliç, cantant tots junts milers de cançons. Un Nadal feliç, us desitgem bon Nadal a tots. Hola, Pinyana! Avui ha estat brutal l'actuació des del quart de la Rosalia. Sí, però els de cinquè venen amb un temazo de les Spice Girls. Que guap! El tema de cinquè es diu Ja arriben les festes. Gaudilo! Arriba el desembre, alegria que fa fresca, reptes de llumetes i no menen els sabers. Tots en la família juguen a neu, busquen una somia per demanar per Noel. Come Nadal, come Nadal, come Nadal, si porte bé, molts regals se portaran. De vacances, volem descansar, però la família ens diu que hem de treballar. Del cor a l'arbre, la santa mare, jo el que voldria és ballar i jugar. Arriba el desembre, alegria que fa fresca, reptes de llumetes i no venen els sabers. Nadal, come Nadal, si porte bé, molts regals et portaran. Si vols celebrar-ho, hauràs de quedar amb mi. Juntes podem fer del món un bon camí. Ja arriben les festes, anem a celebrar. Ja tinc moltes ganes d'obrir tots els regals, però no em puc queixar perquè no sóc així. Només desitjo abraçar i gaudir. A la família els hi vull dir que les estimo tant d'aquí a l'infinit. Arriba el desembre, alegria que fa fresca, reptes de llumetes i no venen els sabers. Come Nadal, come Nadal, si porte bé, molts regals et portaran. Si vols celebrar-ho, hauràs de quedar amb mi. Juntes podem fer del món un bon camí. Ja arriben les festes, anem a celebrar. Ja tinc moltes ganes d'obrir tots els regals. Si vols celebrar-ho, hauràs de quedar amb mi. Juntes podem fer del món un bon camí. Ja arriben les festes, anem a celebrar. Ja
I acabarem el nostre programa especial Nadal amb l'actuació de l'alumnat de 6è, que ens tenen preparat un temazo de la Beyoncé. Amb tots vosaltres, Halo! Ei, Pinyana, el programa d'avui ha estat una passada. Estic molt orgullosa de tot l'alumnat de l'Escola Pinyana. Hem aconseguit, entre tots i totes, fer un fantàstic programa especial Nadal. Estic molt contenta del procés i del resultat d'aquestes produccions artístiques. Cada dia, cada any, ho feu molt millor. Voldria agrair sobretot la vostra implicació, la vostra vessant artística i tot el suport que hem rebut de tot el professorat de l'escola. També m'agradaria agrair personalment la feina de la Laia com a especialista de música d'educació infantil i a tots i totes les mestres i els mestres d'aquesta la nostra escola. També voldria fer una especial menció a l'alumnat de 6è, que aquest any
s'ha atrevit a fer de presentadors d'aquest programa especial Nadal. He de dir que hem tingut uns grans col·laboradors i uns grans actors i actrius. Dit això, que passeu molt bones festes, un bon Nadal, pareu compte i ens veiem al 2022!